ulls una cançó que mai no he dit. Bon dia. Hi ha un somni que s'assembla a tu. Porta el teu nom. La meva nit. I una llit que l'enfoc si ets a sempre lliçant la meva pell. Si un tros de si sentissis un pedaç del que he callat. Si poguessis veure'ns junts amb els meus ulls. Si sentissis un pedaç del que he callat. Adéu, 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 Pere. Però hi ha una veu que em diu guarda algun somni pendent que en el desig estem més vius més que en allò que desitgem. Hem caminat belles ciutats pels seus carrers entre els fanals. També he inventat les nostres mans desfent el temps un matí llarg i una guia calant foc si ets a prop meu. Un desig sempre erissant la meva pell. Si sabessis un trosset de com et vull. Si sentissis un pedaç del que he callat. Si poguessis veure'ns junts amb els meus ulls. Sentissis un pedaç del que he callat. Però hi ha una veu que em diu guarda algun somni pendent que en el desig estem més vius més que en allò que desitgem. Senyora Pontons, era molt devota del Sant Crist que hi ha a Sant Miquel, no? I va comprar terrenys fins poder fer un camí que anava de Sant Llorenç a Sant Miquel. Va fer aquest camí. El problema és que s'ha perdut. S'ha perdut trossos. Comprar un camí que passava pel Rafal de Buja, la pobla, cap a l'auditori de Sant Vicent, de Terme de Muro, que anava a missa, o sigui que estem d'enmora ja hi havia misses, que anava a missa a l'esglaieta de Sant Miquel de Cementeri. L'esglaieta de Sant Miquel del Cementeri de Campanet. I per anar-hi, comprar un camí que passava pel Rafal de Buja, que és aquest camí d'aquí. Rafal de Buja i la pobla cap a l'oratori de Sant Vicent d'Esterme de Muro. I llavors, per dins d'aquella mateixa vila, Santa Margalida, Petra i Manacor, fins a Sant Llorenç. Ja,
no? Sí, sí, sí. Això et celebra. Bé, bona, és que estem parlant, no? Espera, situa-me, no entenc com es buja, jo. No, jo hem de fer un poc més llarg, no? Aquí, seguirem. Que hi matador que vella amb la terra i la serra, on contava teva terra amb els amics del nostre pare. No hi ha camp més agradós que el terreny al mallorquí. Mallorca és com un jardí amb roses de mil colors. Si miram en el costès que vella són les pujades, tots són parets i marejades i llavors gegant de l'obès. Si pujant de més altura, mengen jos els pinars, el boig i els olivars, i totes amb la mesura. Sabeu si papaona de fora un foc van besant, que no se llepin el seu camp de munt les rames de bona. En el mes d'aquest gran sol, Mallorca també està rica d'un any de que purifica, més bona vida com sol. Sentim de munt el costeix, on vam xiflar per ses branques, tot perfumat per les plantes i per bordes de l'engest. També amb el músic però, vam aixecar gigantells amb els joves castells de Bellbon i de Baró. Entre ells també seu el gran castell de Pollença, on la mà tan immensa va desarribar el seu peu. Els baixos i els calons fan ser roques contenudes, esperen les jardines del vell, la boira i el boc.